El terrassenc Pep Puig va guanyar al desembre el Premi Sant Jordi de Novel·la amb la vida sense la Saramat. És la seva quarta obra literària després de L'home que torna, Les llàgrimes de la senyoreta Marta i L'amor de la meva vida de moment. Avui, al Quarto de Reixa, parlem amb l'escriptor Pep Puig. Pep Puig, Pep, què tal? Bon tarda, bona tarda. Pepe, bona pels amics, aquí a Terrassa tothom et coneix com a Pepe. Jo crec que sí. O sigui que seguim, intentarem seguir l'entrevista amb Pepe perquè et sigui sí. més familiar per tothom que et coneix. No? Per no semblar un, un de llanços, un farsant. Ah, bueno, escolta, uh, Pepe, uh, Premi Sant Jordi de novel·la, després de tres obres, eh? a la mm. quarta, una mica no seria la tercera avançada, sinó a la quarta. La quarta. Com, com reps el... El, el, moment aquest que quan se notifica que, que ets guanyador del premi? Com, com encaixes el, la, el premi, vaja? Bueno, amb una enorme perplexitat i sobretot amb una enorme alegria. Em guanyar el Sant Jordi, sobretot pel, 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 pel que suposa tant a nivell literari perquè, i perquè no ho per, a, a, nivell econòmic és, és tan és tan gran per, un, per algú que, que s'ha dedicat quasi, quasi a, l'escriptura com, un, com un art menor, doncs amb una sorpresa molt gran i molta alegria. Uh, abans de començar a comentar em deia, ets, ets, ets escriptor, no? I tu, tu em deies, uh, ara sí, uh, fins, que no, fins que no tens el Sant Jordi no ets escriptor? O no, uh, ara, a... ara, sí perquè m'ho faran dir que sí, que sóc escriptor, els de l'editorial que, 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 han apostat per mi, doncs no, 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 no trobarien gens bé que jo anés amagant el cap tota l'ala. Però tot i així és molt difícil que un escriptor o algú que escriu se senti escriptor. I abans com et senties, fent aquestes tres novel·les o obres? O no, algú que, de tant en tant, sota l'influx d'alguna inspiració, escrivia. Però... que un escriptor és molt difícil... Escriptor o, o... o ets un gran escriptor, per sentir-te escriptor, tipus Rodoreda, diguéssim, o Nabokov, o ets un professional de l'escriptura. Llavors jo com que no era una cosa ni l'altra no em sentia un escriptor. Bueno, però ara ja ets escriptor, eh? ara les enciclopèdies i on, surtis ja et sortiràs com a escriptor. Bueno, ja, si, si decideixen fent, seguir fent enciclopèdies, doncs que posin el que vulguin. Escolta, Pepe, què, què, creus que se't va, que se't va valorar de, la, de llibre a l'hora de, de la novel·la, a l'hora de, de ser escollit dels 25 originals? Mm. De dir que hi havia 25 originals que optaven al Premi Sant Jordi, dels quals es va optar pel, per la vida sense la Marta sense la sense sí, Sara, Sara Amat no, la Marta és l'altra la Marta és la seva. Uh, què creus que se't va valorar d'aquesta novel·la? Jo, pel, pel, que m'ha arribat que és una història com, com molt essencial no? Mm. que és aquest tipus de, de novel·les que surten per una necessitat feta de personatges molt essencials, amb molta força però també amb una certa ingenuïtat llavors una novel·la que que els devia fer l'efecte que arribaria, que podia arribar a molta gent tenia aquesta cosa popular que tenen les primeres novel·les. Les primeres novel·les perquè, perquè els protagonistes també, diguéssim, inauguren un, un tram de la seva vida nou o perquè el, el lector comença a encarar a, a, a se a la, a la literatura com una cosa, una cosa diguéssim, nova, un, un lector adolescent, com, per, com pels personatges, el tipus d'història que és molt, molt bàsica, molt essencial i crec que els va agradar que s'allunyava, diguéssim, de, de la novel·la més... més intel·lectual o més... O més no més, més complexa a nivell d'estructura. És una novel·la molt senzilla, molt simple, però al mateix temps molt essencial. És una novel·la ambientada a principis dels 80, a Ullastrell, on vius ara. Tu ets de Terrassa, però, però ara vius a Ullastrell, però de petit ja, ja anaves, estibujaves allà. Uh, t'ho ha preguntat tothom i també t'ho preguntaré. La novel·la, quina part té de biogràfica, quina part té de real, quina part és ficció? T'agrada que t'ho preguntin No et fa una mica de ràdio? Sí, no. Perquè els, els, no sé si els, els escriptors, que ara sí que ets escriptor, mm. uh, us agrada que us preguntin és veritat, és mentida, és real? Això us, us molesta una mica que us ho preguntin o no? Mm. Clar, si ens ho pregunten és perquè reconeixen tota aquesta part biogràfica que hi és. I si t'ho pregunten, com, com, més et coneixen, més t'ho pregunten. Però si et coneixen molt ja no t'ho pregunten perquè saben que on, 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 on exactament és la frontera del que és biogràfic i, del que no és. Biogràfic és el paisatge del poble, el paisatge moral i geogràfic d'Ullestrell. És el poble del meu pare on portava... Un cop acabava el curs escolar em portava estiu a estiuejar, allà hi trobava la colla, els jocs d'estiu, i tot aquest paisatge m'ha servit per, per construir la novel·la. Hi ha un no. punt que la novel·la deixa de ser biogràfica, que el personatge el narrador deixa de ser jo, que Ull és de el seu poble, que els meus amics deixen de ser els meus amics i, i, es converteixen, diguéssim, en el... En el, en el... Participen de la, de la novel·la i, es diguéssim, s'alliberen una mica del del, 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 que és realitat, del que és veritat. Però, per tant, o sigui, la, la part d'Ull Estrella, la part de poble, evidentment, és real, perquè és el poble, però la part de, de la novel·la de la història és el que... Bé, l'altre dia va venir el company, sí. el Marques a fer-te una entrevista i tampoc no li vas deixar clar si era, si era veritat o no, o quina part era veritat o no. Sí, però potser això hauré de, haureu, haureu de començar a matisar-ho, no? Perquè um, per mi és la història d'una idealització portada a l'extrem. Aquest noi, o aquest narrador, diguéssim, va a un col·le de, de capellans, a l'escola Espies de fa 30 anys, on tot eren nens. Llavors arribava l'estiu i els nois, mmm, quan veiem una noia tendíem a idealitzar-la, a mitificar-la, perquè estàvem uh -huh. tot, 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 tot... Uh, el dia envoltat uh, de tios. <laughs> una que veus, no? Una que veus. Mirem-la bé, no? I mirem-la bé, i a base de mirar-la, d'espiar-la, la mitificaves, la idealitzaves. No t'hi acostaves, evidentment, perquè et feia por acostar te uh -huh. Era un bitxo raro que... a la qual només, a, només tenies permís per espiar-la, per, espiar ah, per desitjar-la en secret. Llavors, aquesta novel·la és per mi la idealització portada a un extrem. Aquest noi no només idealitza una noia de la colla, sinó que, a més a més, se l'emporta al quarto per sentir-la riure, per veure com, com respira, quin olor fa, per tocar-la, per parlar amb ella... Llavors, tot això és... El novel·la es pot llegir com això, com una invenció que fa el personatge d'un amor idealitzat. Però hi ha un moment que la nena, de tant... O sigui, la construcció d'aquest ideal és tan, Té tanta fe darrere que es torna real, la noia. Mm -hmm. uh, o sigui que ve... a mi m'agrada que el lector voregi per aquesta frontera entre ficció i realitat, entre desig i i somni. Aquí, aquí veiem el carreró aquest uh, que és per bon fuig, ah, per bon fuig uh, la noia, no? Ah, aquesta noia que desapareix, un punt que desapareix i no torna més i si ara tornés, si ara el, el Pep de Cal Sabater. de Cal Sabater es tornés a trobar a la Saramat, què creus que passaria? 30 anys després. Mm, jo crec que un gran silenci, fet de perplexitat. I potser després d'aquest gran silenci, que potser duraria hores i hores, ens començaríem a dir alguna cosa. Però oh. bueno, les xarxes socials han permès molts retrobaments en nanos <laughs> de javer, de, de, de de la infància i, i el temps que ha passat pel mig ho ha desgavellat tot tant que amb prou feines t'hi reconeixes. Jo crec que, que aquest esforç de retornar a un paisatge, a una persona del passat, millor no fer-lo si no et vols emportar algun ensurt o algun disgust. Uh, portes ja tres mesos, gairebé des de que, des de que es va premiar el, la novel·la, mm -hmm. en aquest temps has, has anat, han bueno, fet el llibre ha sortit fa, fa no res, no? Una, Va, una setmana i mig, dues setmanes. Mig. Has tingut ja algun tipus de, de, de feedback dels lectors, o sobretot dels teus amics coneguts, que sí. et pregunten? O... Sí, el que més he és la relació entre els dos nens, que la troben com molt de veritat. Aquesta relació entre dos, perso dos personatges molt desiguals, el nen molt obedient, molt, molt creient i conformat amb el seu món, i la nena, que ja no és una nena, doncs, té aquest instint de, de rebel·lió, aquesta ràbia cap al poble, cap a la pròpia comunitat i aquest desig de marxar-ne. Llavors, troben que aquesta relació entre aquests dos personatges desiguals està ben construïda, que aquest combat és real i, per tant, que la història d'amor es va construint a partir d'un mano a mano entre dos, entre dos personatges diferents. Llavors, alguna crítica i rebut, per això insisteixo en això, que diuen hi ha coses de la novel·la que són com inversemblants. Jo penso, és que és que està constru... és una invenció construïda. No, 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 no... M he fet un esforç gaire gran de... per fer per semblar una història, sinó que ja em bé que el, que el lector, mm -hmm. en tota, les... Tota la lectura, es anés interrogant sobre la veracitat o inversemblança d'aquests fets. Ja m'ha anat bé. Mm -hmm. uh, el llibre, com has dit, ha sortit fa, fa no res. Ara m'imagino que estàs en fase de, de promoció de llibre, deus estar fent entrevistes per altres mitjans, presentacions de llibres per tot, per tot el país. Com vius tot aquest món de literari d'eclusió, de, de, que se't busqui, que se't requereixi? Eh, és fàcil d'assumir o t'ha costat almenys al principi? Eh, és una mica... sento una mica com... Em deixo portar. Em sento com un futbolista que, que està com neguitós de començar a jugar i una mica, una mica digui sentit de que el facin anar amunt i avall fent-se retratos i entrevistes quan ell, ell, el que vol és jugar, no? Mm -hmm. Però també m'adono compte que jo no jugaré a futbol, per tant, o m'ho prenc en calma o en calma, aquest neguit m'acabarà, diguéssim, m'ho prenc en calma. I, amb, I sobretot amb el goig de dir, mira, em trobarem lectors que s'han llegit el llibre, que et diran això, et diran l'altre... Un... Jo crec que els, els escriptors escrivim per compartir però el llibre el comparteixes, diguéssim, amb en espais i moments diferents, tu escrius i el lector de girar pel seu compte un altre moment, i tot això, que tota aquesta mena de, de ruta de, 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 de lectors, de diaris i de mitjans, em permetrà viure en directe aquesta relació de, amb, amb, amb els lectors, diguéssim. escolta, Pepe, el, si ara mirem, ara, si ens enfoquem ara la, la portada del, de la vida sense la Saramat, veiem aquí un, un nen. Mm -hmm. uh, a, a, a aquest nen qui és? No, el Julià Guillamont, que és el crític de l'avantguarda, deia que ne a fer cara de pena per justificar que, que s'escrivien massa llibres amb nens amb cara de pena, però jo trobo que aquest nen no fa cara de pena. Fa, fa, un, és un nen que... És un nen maco, però té un desig a la mirada. I aquest desig eh, és, és real i no, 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 trobo per res que faci cara de pena aquest nano. Però el que saps qui és? No sé amb qui és, però jo crec que vam buscar una portada típica de Sant Jordi que tingués prou força per, perquè el públic s'hi acostés. No sé qui és aquest nen. Jo crec que potser ja té... Potser és mort i tot. Home, fot fotem. Escolta, Pepe, és la quarta obra. Aquí tenim, aquí tenim tres, mm -hmm. tres llibres, però en tens quatre. Sí, falta... Hem, hem anat a buscar els... anat aquest matí a buscar els tres antics, però ens hem trobat la sorpresa que tot i està disponible, hem anat a la Biblioteca Central, ens hem trobat que l'últim que vas treure se l'acabaven d'endur. que és una llàstima, perquè ara no els tenim aquí tots quatre, però és bon senyal perquè vol dir que, que, algú, que, que per... algú se l'ha emportat, no? Sí. Escolta, són quatre llibres els que has publicat. És L'home que torna, de l'any 2005, Les llàgrimes de la senyoreta Marta, del 2007, La mort de la meva vida, de moment, del 2015 i La vida sense la serama, del 2015. Tens dos llibres del 2005-2007 mm -hmm. i fins al 2015 no hi tornem. Què passa aquí, en aquest parèntesi de vuit anys? Que més és un parèntesi que llavors el 2015 tornes amb dos, no? no, no sí. Tornes amb dos llibres de cop. Què ha passat aquí? Com és aquest...? Diria, sense el meu vocat no penso explicar-ho. <laughs> bueno, Però vida <susurra> privada no cal, eh? Però almenys no. literàriament eh, ha sigut una aturada forçada per si ho comencem personals o mm. voluntàriament? Com ha anat això? No saps sé massa què passa. Passen moltes coses. Pots tenir un fill, l'he tingut, això... Condició, T'absorbeix no? molta energia a tots i nivells. I t'absorbirà. <laughs> I m'absorbirà. <laughs> uh, potser quan escrius tens la sensació que passarà alguna cosa i, i quasi, bé, quasi mai passarà, llavors dius, bueno, si escrius per compartir amb els altres, però si els altres no, no estan a l'altra banda per, per compartir la lectura amb tu, hi ha alguna cosa d'això també, i també ha altres raons que no, que no et sabria explicar així si de primeres. El que passa és que el llibre de contes sí que d'alguna manera és el resultat d'un temps escrivint relats més curts, el que em permetia el temps que estava amb el fill, el temps que no estava amb ell, diguéssim, i llavors és una, és una, és una, és una recol·lecció, és un recull de, de literatura que he anat fent durant aquests anys. Mm -hmm. Però, vull dir, que és un sovint relatiu, finalment, perquè tu vas escrivint. Mm -hmm. uh, aquest penúltim, que és el que vas treure just al setembre, el, la mm -hmm. mort de la meva vida de moment, que és el que no tenim aquí, que és el aquest... que està absent, per entendre'ns. Uh, en aquest cas són set contes relats, que parlen de l'amor, diferents... són sí. diferents històries. No? Si, si vols, parlem una mica breument del, dels tres. Començem per, per aquest últim, de del, l'amor de la meva vida de moment. Aquests 100 contes, no? Set contes, contes d'un personatge que sempre més o menys el mateix, però es va fent gran a mesura que van passant els contes. Els primers contes és que és quasi un nen i l'últim conte és un home que s'ha sí. fet gran i, i sap algunes coses sobre l'amor. Són històries d'amor que totes acaben malament, com un tango, i i on hi ha més innocència, diguéssim, i més ingenuïtat en els primers i molta més mala en els últims. Llavors, el lector veurà com aquest nens va creixent i més que es va transformant, li va naixent també dintre seu un sentiment de, de revolta cap, al, cap a l'amor, no? A dir cap a la dona, però això no es pot dir, no? cap a l'amor i cap a, cap a aquests sentiments que, que provoca l'amor quan, no, quan no de ser ben bé allò que tu t'esperaves. No? Uh, el el segon que vas escriure és Les llàgrimes de la senyoreta Marta, del 2007, que és el que tenim, el que tenim aquí al mig. Eh, en aquest cas... Sí, el, el bé, no? primer, el primer és l'home que torna, no? Sí, el primer és l'home que torna, no, el segon és, és el, Les llàgrimes de la senyoreta Marta, que en aquest cas hi eh, ja ha vist una mica d'erotisme aquí, no? Bueno, una mica bastant. Clar. Qui és la senyoreta Marta? Sí, és una professora... És la, la, mestra, la mestra del nen que està trista i el nen, quan ja, ja no és ja no tan nen, un dia la va veure per, donar-li un encàrrec del, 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 de l'entrenador de futbol, que és el seu marit. I allà ho descobreix tot. Allà descobreix una dona trista, una dona atractiva, i el nen sent aquesta fascinació per la dona, com a dona, i per la seva tristesa. I la dona es deixa consolar pel nen, i mentre deixa consolar li ensenya quatre coses sobre, sobre el món. I estem parlant d'un nen de...? No, no, el nen ja, ja no és un nen. El era, ser, era ja. nen quan, quan era la mestra, quan, no. quan, quan la tenia de prof de mestra. No, no és l'entrenador que... Però diguéssim que mentalment és un nen. Jo crec que els homes sí, mentalment més, no? Ens, ens, costa, ens, costa, deixar de ser Però nens. Ja, N'hi ha, no, ha que no ho no hem deixat de ser encara. No, no ho deixem de ser mai, jo crec. Biològicament ja és un adolescent amb tota l'hormona desperta i això també a ella per ell és un gran estímul. No? Un entrenador que ja no, ni se la mira i aquest nano va, va, va <laughs> calent com una talla encesa, diguéssim. Bueno, a partir d'aquí, doncs, al, llarg de, al llarg de la novel·la hi ha diferents eh, episodis, no? diferents trobades de, del noi amb la... Amb la amb mestra, Marta, amb la senyora amb, Tamar. amb una nòvia que es devindrà de la seva dona i, i, és una forma de viure, diguéssim, de, un, un aprenentatge xavital. Mm. Sobre l'amor, el sexe i el dolor, si mm. vols. I si ens anem a l'Òpera Prima, del 2005, és l'home que torna, en aquest cas vas rebre el Premi Jove Talent de la FNAC, uh -huh. per, per aquest que torna, que és, un, que és un senyor que, que torna al poble després de, després de molts anys i es troba moltes coses canviades, no? Sí, torna perquè està mig malalt i troba que allà en el poble s'hi va deixar alguna cosa essencial i llavors el poble, d'alguna manera, una mica en conya, li va, li va, li va presentant tot allò que s'hauria perdut si no és marxat. Doncs la calidesa familiar, unes arrels, una feina, un, una... Algo, algo essencial i el tio s'adona que es, al final es revolta contra això. Dic, però què heu cregut? Jo. Mm. He, he tornat perquè per em consoleu i no perquè em feu veure tot el que m'he perdut. Mm. I al final es revolta i, i ho engega tota la merda, una mica. Uh, de les quatre obres, no sé si podíem dir quatre novel·les, però sí. de fet el, mm. la dels set contes no és una novel·la, són... Ma, tu llegis un recorregut vital. Sí, sí. Doncs a les quatre novel·les n'hi ha alguna que sentis més, més orgullós? T'agradi més? No ho sé. Jo crec, que la, jo crec, per exemple, que amb el Sant Jordi, és un Sant Jordi, això fa molt goig. No té, aquesta, no tot aquest, tota, aquesta pàtina eròtica perquè el volia dedicar pel meu fill per quan fos més gran <laughs> i per tant tot això que havia de ser Marta de... eròtic i quasi, quasi pornogràfic a vegades ho vaig eliminar. Hi ha algun conte, dos o tres contes que potser són del millor que he escrit i penso que, bueno, que, són, que, són, que són novel·les que es poden llegir d'un cap a l'altre entrant cada cop més en la història i que, i que estan ben resoltes. Mm, I això és molt difícil, escriure una, una, obra, una novel·la que estigui ben resolta. Vull dir, aconseguir que el lector segueixi fins al final no, no, no és senzill. Uh, un cop has, has publicat una novel·la, en aquest cas ja en tens quatre, en algun moment has tingut la temptació de tirar enrere, de dir, hòstia, ara si pogués canviar-hi això, és canviat, o no, un cop la tens publicada ja dius... l'home vale. que tornes a jo crec que trobo que és una història molt xula, però jo no tenia pels recursos com a escriptor, i segur que si tornés endarrere la referia de dalt a baix, com a escriptura. Mm. I el senyoreta Marta crec que li falta un punt d'edició, tot i que era una novel·la que potser argumentalment era bastant rodoneta, però si tornés endarrere hi, hi hauria el, el, el Juan Rufo deia, sempre s'obren paraules. Quan tornes una obra teva sempre s'obren paraules, coses que no cal dir perquè l'actor ja, les, ja les hi posa. Llavors, mm, millor no tornar-hi, perquè bueno, si, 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 has, si has de l'obra sí, però si no has de reeditar... Per la, la, tentació, mal, si algun cop, si el, un cop pots haver-la tingut, no m'imagino. Sí, però no, perquè, un cop publiques la novel·la, ja, ja no la vols ni mirar. No. Perquè saps que es tracta... Està païat tares Començaries i... Començaries a tetxar coses i a canviar-les, no? I et fot ràbia, no?, que acabes ah. de sortir, que estigui tot allà encara... bategant i, i imperfecte. Mm -hmm. uh, Pep, estem a 29 de febrer, mm -hmm. d'aquests dies que passa cada, sí. cada quatre anys. Entrem al març i a l'abril. Uh, Sant Jordi, com... Està clar que el llibre surt per Sant Jordi, surt mm -hmm. com a prèvia de Sant Jordi, com, com et prepares de cara a aquest Sant Jordi? Com creus que el viuràs? Espero que amb molta, amb, amb molta naturalitat i amb molta alegria. Diuen que el Sant Jordi és un dels premis que la gent va buscar i que sigui per tenir-lo a casa, llavors... Mm. Jo m'esperaré. M'esperaré assegut i que vagin venint. <laughs> que em diguin que has deixat el llibre o que em demanin que els dissigni i, i amb tota l'alegria del món. Aprofitarem que, que, és un de, que és un moment on el lector està davant teu. Mm -hmm i llavors s'ha d'aprofitar per mirar-li els ulls i perquè per et digui que li semblat el llibre o, o que espera del llibre o, mm. o que sigui. Saps que aquell dia a les estanteries conviuràs amb autors mediàtics que, mm. que no és que hagin tret un llibre, sinó que han recopilat quatre tonteries que hi ha a la tele i llavors en treuen un llibre. Mm. Uh, això a tu, com a escriptor, que ja ets, uh, et sap greu o t'és igual conviure amb uns que altres? O, el fet que sigui un treball menys treballat, el que estigui al costat teu mm. no diu res. Clar, jugo amb molts càndicaps. Hi ha, hi ha autors que publiquen, l'Empar Molina és una autora mediàtica però que, que fa literatura que està de, de qualitat, llavors aquesta... Bueno, aquesta escriu. Aquesta, aquesta escriu. Bueno, escriu. Quali, volia dir mediàtic, dir sí, el, sí, sí, el que sí. típic escriu sense, sense tenir ni idea, que potser ni l'ha escrit ell, que el posa el nom perquè és el recopilatori de no sé què fa a la televisió. No, no, no hi, jo crec que no hi, no hi penso, i si pensés potser sí que em fes una mica de ràbia. Mm. I no en aquest moment, si el tinguis al costat, potser li una cosa, però, però no, no aniria més enllà eh, de, de, la cosa. Per què no, no? Ells deuen pensar, per què no m'haig vaig aprofitar d'això? Soc mediàtic, em coneix tothom, l'editorial m'ha demanat un llibre, el faig i a vendre. Finalment és un negoci. I, i, aquest, i aquesta, diguéssim, és la, és el gran, la gran pega del Sant Jordi, que, que la literatura comença, comença a situar-se en segon lloc que és més important el llibre, el que és la, la relació amb els mitjans que no pas la literatura. Mm -hmm. Després d'aquestes quatre novel·les, ens queden tres minuts de, de programa, cap on estàs fent alguna cosa ara o cap on tens previst anar? No, ja em va dir el lector que m'ho prengués en calma, mm -hmm. que, que posposés durant un temps la meva vida i els, i els projectes de futur i que, i que estigués pel que, ja, pel que ja està. Mm -hmm però tot i no escriure, ets dels que vas amb una llibreteta i veus qualsevol cosa i te l'apuntes pel pròxim que puguis arribar a fer? Alguna època, i, maniàtic. alguna, època, alguna època feia això, i, i diguéssim que era, un, era una manera d'anar pel món bastant romàntica, no? Però amb l'edat tots els romanticismes comencen a fondre's. No ho faig, no ho faig ara mateix. Em distrec, em deixo distreure, estic bastant badoc amb el món i amb el meu entorn i em deixo portar. Bueno, disfrutar també una mica d'aquesta etapa que et ve, no? Home, sí, i sobretot quan, quan un autor fa un llibre té, té l'esperança que, que hi hagi alguna cosa en el, en el lector que, que el remogui, que el, el commogui, que hi hagi algun tipus de veritat en el llibre que el, que el lector reconegui com una veritat pròpia i per tant hi hagi aquest, aquest moment de comunicació. No? I aquest llibre, pel que té d'essencial, crec que, que, pot, que pot provocar que passi això. Tant sí. de bo. Com, com veus tu el panorama literari català, la qualitat literària sí. catalana? L'escriu bé? Jo crec que sí. I com que és un mercat que, excepte de d'altres autors, no, té, no, no creu fronteres, els autors tenen prou llibertat per escriure el que els doni la gana, i des d'aquesta llibertat es fan bones obres de creació. Crec que hi ha bastant talent literari perquè se'n sap escriure i perquè hi ha una llibertat per escriure el que vulguis. Jo crec que quan comences a, a ser una mica ser clau del mercat o d'una editorial, llavors potser no creus amb tanta amb tanta frescor o no surt una cosa amb prou força. Et, et veus els teus, les teves novel·les traduïdes? T'imagines alguna traduïda? Et faria gràcia que es traduïs alguna llengua en concret? La, la vida sense la Sara Amat ha tingut un primer tanteig cinematogràfic. Ah, caram. I per mi no hi ha millor traducció que, el, que un canvi de llenguatge, diguéssim. Del llenguatge cinematogràfic de literari a un llenguatge cinematogràfic és una traducció real i amb totes les lletres. Però ets partidari de que es tradueixi el... Perquè hi ha autors que no els agrada que el seu llibre acabi el... cine? a la pantalla. Jo crec que... Jo crec que en... Pocs. Pocs, eh? Si hi ha una bona oferta darrere, amb mm. lo... lo pobres que són els escriptors, <laughs> segur que jo difícilment m'imagino un... un un escriptor que rebutja una adaptació. Passa que hi ha adaptacions i adaptacions. Hi ha adaptacions que, tra que traeixen molt perquè traeixen poc. Tu has de, tra has de trair l'obra i has de convertir-la en, llenguatge en llenguatge cinematogràfic perquè per respectar una mica l'essència de, de, de l'obra original. Hi ha, hi, ha, hi ha versions tan fidels a la, al llibre que no tenen vida, que es, que es queden sense ànima. Llavors has de trair per, per no trair. Encara que no diguis que no tens cap projecte concret, la propera cosa que facis, saps cap on pot anar? Aquest últimament estic descobrint el Chekhov, aquest, el, aquest el escriptor rus. M'agrada molt els seus temes, els personatges aquests que... que ja han viscut, que viuen la vida com una cosa ja mig perduda i trobo que hi ha alguna novel·la que, que pot anar per aquí, però tot és molt incipient encara. Eh? Molt bé. Ho deixem a l'aire, doncs. Ho deixem a l'aire, doncs. bueno, però que la gent... La gent s'entusiasmi amb la amb la novel·la, a veure si, si pot ser. Molt bé, Pepe. Uh, Pep Ruiz, com Pep Puig, perdona, ha escrit, però Pepe... Pepe Ruiz, de Pepe Sí, ja, Pepe Ruiz, ja, miliat. Mi uh, Pepe, uh, gràcies per, per ser aquí, enhorabona pel, pel premi, disfruta'l, aquest, aquest potser any que et queda, almenys fins a Sant Jordi, et queda tota aquesta... Ja m'han dit que el 23 s'acaba tot i llavors tanques el parall i te'n pots anar a vacances. Fes bueno. un sprint, del 23, a actes, però 24 ja, ja ningú pensa en tu, ningú se'n recorda de tu. Home, no, això no passarà. No ho diuen que és aixins, eh? Sí? Bé, doncs aprofita aquests, sí. aquests, aquest parell de mesos. Pepe, gràcies. A hora bona altra vegada i fins una propera ocasió. Encantat de venir aquí. Vinga, fins aviat. I a vosaltres ens retrobem la setmana que ve, i ha entrat el mes de març, faltarà ja poc per Setmana Santa, aquí al Quarto de Reixa, amb una nova entrevista. Que passeu bona setmana. Adéu-siau.